Aquests dies els gabanencs i gabanenques estan preparant els àpats que menjaran aquests Nadals. Menús que, malgrat la crisi, continuaran sent presents a totes les taules. Peix, carn, embotits, pollastre, dolços, totes les parades tenen algun producte per oferir i els clients, per tant, tenen molt on triar. Una càmera de Gavà Televisió s'ha apropat a Mercagavà per preguntar què és el que s'està venent més per festes i quines receptes han pensat els cuiners i cuineres per atendre els seus convidats. N'hi ha per tots els gustos. Uns miren el preu del pernil, uns altres compren marisc. Hi ha qui ha canviat el xai per la vedella. Però en realitat tots estan fent el mateix, preparar el menú de les festes de Nadal. Aquestes dates la tradició mana i les famílies ben avingudes es reuniran al voltant d'una taula ben plena per compartir alguna cosa més que menjar. Aquest és variat i els gabanencs i gabanenques poden escollir des de les receptes més tradicionals fins a opcions més innovadores. Para la fiesta se consume 10 veces más el marisco que el pescado. Gambas se vende todo el año, pero bueno, ahora se vende bastante más. Bocas, cuerpos, carabineros, eso en el resto del año no se vende. Farem carn, fricandó, i farem sopa de peix, i la fruita, els entremesos, el de sempre. Faré dorada al forn, ficaré la dorada al forn i ja està, que és fàcil de fer, amb patates. Veus, ara, per exemple, em tiro els patés, que ens agraden molt, i alguna exquisitesa més d'anxoves de qualitat. El caldo de Nadal, i després el relleno, el pollastre, i res, els entremesos, tot el que es fa per Nadal. Vull dir, bastant clàssic, Les compres de Nadal s'estan fent tot i la crisi, i és que la gent no vol renunciar a una tradició tan arrelada. Ara bé, el pressupost ha canviat i alguns han de buscar ingredients més econòmics o ajustar-se a una llista tancada. La gente viene con un presupuesto en mano, no aquello de decir voy tirando de tarjeta, no es así. Vienen, compran al momento y se lo llevan. Pocos encargos. Veritablement les coses no estan com per llançar-ho. I llavors sí que me limito amb un pressupost i veure el que puc comprar amb aquest pressupost. Sí, es mira una mica més, clar, perquè tot s'ha ajustat, també t'apretes una mica, hem d'apretar el cinturó una mica. Estoy parado, entonces no se puede tirar mucho. Mientras se pueda hay que celebrarla. Sigui com sigui, tant les taules més luxoses com les més humils tindran alguna cosa al damunt aquestes festes. I és que les sensacions de pau, joia i amor que donen els Nadals no es poden comprar amb diners.